Gavi e soprattutto sambiente sarei un amico di Olimpica. Desperta el record d'Espanya, quan va arribar a l'hora de sobrietat, la marca no va ser tan bona, és a dir, va ser de tu. Sí, la classificatòria va marcar el 6 de millor temps i després de la primera ronda, que era quan teníem solucions per entrar a les medalles, pues, la marca nostra va ser molt bona, vam fer el record d'Espanya i va baixar els 4 minuts, que per Espanya temps enrere era impensable, però les altres seleccions també van demostrar un gran nivell i satisfeta sobretot amb aquesta marca. Veiem el teu desplaçament per Sevilla Olímpic i el tema que més t'ha infectat. Aquesta foto va venir de Ramon. No, més que res, després de la competició pues, teníem dos dies per viure un poc més totes les instal·lacions que tenia la Sevilla Olímpica. Van aprofitar els meus pares, la Lota, i no, contentíssim de que vinguessin a Londres i que m'animassin de les Sagrades. Va ser una experiència inolvidable per un esportista menorquí juntament amb el Sergi Llull. Sí, ja a Pequín 2008 devia estar en aquest saló i ara pues, en aquest any pues, tant en Sergi com jo pues, representava Menorca i sobretot pues, en Sergi Lluc va aconseguir la medalla de plata i donar-li la meva bona perquè va deixar Menorca el més alt possible. I supos que ara ja pensant en Rio. Sí, després de haver viscut l'experiència de Londres, no hi ha cap dubte que l'objectiu a llarg plaça de Rio de Janeiro i, bueno, de moment, pues, seguim llorant, entrenant, i tant si sacrifici, pues, se van aconseguint els resultats. Fernando, com vols? Jo me quedo amb aquesta foto, vull contar una neta d'aquesta foto que surt tot el noi Fajó, perquè a l'equip seu van arribar sense bicicletes. Van arribar les bicicletes un dia i mig després que van arribar ells, no? Sí, va ser. I què passa en el moment que van arribar al velòdrom amb les bicicletes? I van entrar en David Montaner i en el velòdrom. En David Montaner desesperat per muntar la bicicleta, correguent per tot ara, per tot el nom, per la foto de l'aventura. I l'Albert surt i comença a passejar i a mirar el velòdrom. Tothom, loco, per muntar la bicicleta, i jo estava al tarif, quedava un dia i mig per la competició, i aquest senyor, disfrutant. Se va passar un dia, estaria completament a l'Ernil, i va ser la vostra funció. No, el moment d'entrenar el velòdrom, pues... Un velòdrom que t'ho deia molt bon record, perquè va fer la medalla de l'Ordre, s'ha comprat un nom de l'Ordre. Sí, sí, no, la veritat que... No n'és després vaig aconseguir la medalla de la Copa del Món i, pues, sobretot pensava els bons records i els bons moments que vaig tenir el mes de febrer i desitjava fer el millor possible en aquest joc i així va ser. Ara estàvem veient les imatges de quan van aconseguir el rècord d'Espanya en la lluita en Colòmbia. Sí, ara... La tàctica de la selecció espanyola va ser sortir bastant fort, sobretot en el primer quilòmetre, i a falta d'un quilòmetre, que ja teníem la referència dels colombians i més que van intentar mantenir provances que podíem agafar i finalment pues, van baixar els 4 minuts. Un molt bon registre i esperem que l'any que ve o Rio de Janeiro puguem baixar el rècord d'Espanya. 359, 520, això, no? Ho diuen fa uns anys i per això era una quimera, no? Per si dius una pista. De totes aquesta pista tenia la sensació de ser molt ràpida, perquè van batre, recordes al final de persecució femenina, per dir, que l'equip de Gran Bretanya amb un dia va batre dues vegades el rècord del món. Sí, cada hi havia dues altres seleccions d'Inglaterra. Inglaterra cada prova que feia el rècord del món i per això estaven en una altra lliga i va donar un espectacle, un recital i sobretot sabien que s'havia a dins del velòdromo que es pugui de Gran Bretanya pues, cada vegada, cada prova animant en els seus i sobretot quan se feia un rècord del món la gent se tornava eufòrica i se posava tot de punta. Bueno, vull aprofitar per convidar tots els que som aquí 28, 29 i 30, ja sabem que també són les festes de Calonja, però és campionat d'Espanya, és pel Manera,
i el Marco a dia 30 de matí tots hi podrien fallar un vot. No, no, perquè ara s'hi serà, ara s'hi serà els animadors. Mira, és que s'ha de les imatges que estan a punt d'encalçar els colombians, que van fer una primera ronda, bueno, van sorprendre, van sorprendre, sí, eh? Almenys ja van sorprendre. Sí, és veritat que me van sorprendre i és que me van fallar la sabada i jo esperava un millor rendiment, però bueno, per lo menos Espanya va tractar en rendir... Sí, sí, món, però que no hi ha hagut estar, no? Sí, sí. I això ho tenim en compte, tenim en compte que la medalla d'or, que és la plata, quasi, quasi, estan adjudicades en aquesta medalla, eh? Sí, i sobretot també Dinamarca també, que no és mundial, no va fer gaire bé, però en els Jocs Olímpics se va preparar la consciència i va... I van fitxar molt bo, no sé, per a més, però ell és un cosa de cosa. Venia del sud de França i va donar un punt de la selecció i per poc, que al final, pues, per una o dues dècimes, pues, no van quedar així, doncs. En Albert, el Marge ha demostrat un estret 59-5 centim, però ha estat el primer diploma olímpic per Menorca, en tota la història, eh? Després el castell va venir a sentir una secretària, bueno, el primer diploma, tenint en compte que fa 112 anys que va voltar una última olimpiada, està bé, eh? I ara hem de saber, ha fitxat per un equip professional italià, a veure que li estira metges a pistes a carretera. Bueno, en principi, fins ara acompanyats amb dos modalitats carretera i pista i sí que per l'any que ve el 2013 m'agradaria sentar amb la carretera però no deixar la banda la modalitat de pista que m'ha donat que moltes alegries i esperem que així sigui. Perquè per exemple les nostres no tenim el Lluís Mas que destacava molt en pista, va anar a l'Atur Monumental i la pista ja no la tornava a tocar. Sí, bueno, però ara no és campionat d'Espanya, s'ha animat i un quadrat i esperem que ho faci bé i que tot hi hagi. Bueno, pues ara passarem a les preguntes, espera. D'anys fa que es fa el ciclisme? Pues crec que 13 anys. Vaig començar des de bastant petit, ja tenia clar que el món del ciclisme era el que volia i ara, de moment fins ara, pues, esperem que a llarg plaç me'l pugui dedicar en el món del ciclisme. Tenim més preguntes aquí? En Dani Maria. De quin equip de futbol ets? El Barça. Tenia un familiar que era ciclista i jo des de petit pues, anava a veure les carreres a ell i des de l'ençà ja me vaig aficionar al món del ciclisme.